Quin és el planeta més gran del sistema solar? Què és el Sol? Quin planeta és conegut com el planeta vermell? Quin és l'únic planeta del sistema solar que gira en sentit contrari a la resta de planetes? Qui va ser la primera persona a trepitjar la Lluna? Quan triga la llum del Sol a arribar a la Terra? Quants planetes hi ha en el nostre sistema solar? Quin és el planeta més pròxim al Sol? Qui va ser la primera dona a viatjar a l'espai? Tots els planetes del sistema solar tenen llunes? Quin és el planeta més calent del sistema solar? En quina galàxia trobem la nostra galàxia? Quina va ser la missió espacial que va portar per primera vegada a un home a la Lluna? Quina és aproximadament la velocitat de la llum en el buit? Quin va ser el primer satèl·lit artificial llançat a l'espai? Quin fenomen astronòmic es produeix quan la Lluna passa entre la Terra i el Sol? Quin científic va formular la llei de la gravetat? Quin és el planeta més fred del sistema solar? Qui va formular la teoria de l'heliocentrisme que proposa que la Terra gira al voltant del Sol? Quina és la muntanya més alta del sistema solar? Quin és el planeta més brillant en el cel nocturn? En 1957, quin ésser viu es va convertir en el primer ésser a orbitar la Terra? Quina és la galàxia més pròxima a la nostra? Quin és el planeta del sistema solar que té més llunes? Quants anys té el planeta Terra? Quin és el planeta que més triga a donar-li la volta al Sol? Quin va ser el primer planeta descobert amb un telescopi? Quin planeta del sistema solar és conegut com el bessó de la Terra? Aquesta foto del 2019 és molt important en la història de l'astronomia, saps per què?
Qui va descobrir els anells de Saturn? Quin és el logotip real de la NASA? Cada quants anys es pot veure a simple vista el cometa Halley? Quin és el planeta amb major gravetat del sistema solar? Després d'esgotar el seu combustible, en què es convertirà el Sol? Un rus va ser el primer home a trepitjar el planeta Mart. I tu, creus que hi ha vida en altres planetes? Deixa'ns el teu comentari.